SER Catalunya presenta Converses de Ràdio. Antoni Bassas, què tal? Benvingut. Moltes gràcies, Gisela. Benvinguts també a les persones que avui ens acompanyen en aquesta conversa de ràdio, una de les converses de ràdio d'aquest centenari de Ràdio Barcelona. I avui t'hem convidat a tu per compartir històries de la ràdio. Tu vas trepitjar per primera vegada a Ràdio Barcelona l'any 1981, ho feies en la vessant esportiva, en les retransmissions esportives. Ara hi has tornat col·laborant al balcó. A banda de parlar dels canvis entre aquell inici i ara, no sé què recordes del primer cop que vas trepitjar Ràdio Barcelona. Va ser una emoció molt gran, perquè en aquella època Ràdio Barcelona s'anunciava amb un eslògan que deia la primera i la número 1. Home, la primera perquè és la degana i la número 1 perquè era líder d'audiència. Penseu que en aquella època encara no hi havia TV3, ni Catalunya Ràdio, ni RAC1. El sistema comunicatiu català era molt diferent i probablement la ràdio amb més prestigi, amb més expectativa de creixement personal, de projecció professional, era Ràdio Barcelona. O sigui, quan jo vaig dir a casa que m'havien trucat de Ràdio Barcelona per treballar, van considerar que el nen ja havia fet tot el que podia fer a la vida, gairebé, no? O sigui, va ser un moment molt emocionant. Llavors entraves aquí i trobaves aquesta redacció que semblava Hollywood, perquè hi havia més estrelles que el cel, diguéssim, tot eren estrelles radiofòniques, i a l'entrada hi havia un rètol que deia el 14 de noviembre de 1924 Radio Barcelona mandó su primer mensaje al mundo. Esclar, et senties... Petit, no? Bueno, no sé si petit. Sí, no, et senties una part molt humil d'una cadena que havia començat molt abans i a la que tu venies a posar el teu modest granet de sorra. Clar, em feies pensar que parlaves d'aquest prestigi, no?, de quan vas dir a casa que t'havien trucat, que venies a Ràdio Barcelona, no? Però jo crec que és un prestigi que encara a dia d'avui dura, perquè clar, jo hi vaig entrar molt més tard, era el 2018... I va passar el mateix a casa teva. I va passar el mateix, no? I van dir, home, que és a Ràdio Barcelona, saps? Sí. I fins i tot entre companys de professió és que és un lloc que respira ràdio, que respira història. Sí, en Josep Cuní una vegada em va dir aquestes parets parlen. Aquestes parets hi ha impregnats els rebots de les ones sonores de gent com el Toresky, però, què sé jo, doncs, de Joaquín Soler Serrano i les inundacions del Vallès, i de totes les veus que han passat per la radiodifusió d'aquest país, amb un afegit, que és que era Ràdio Barcelona de la cadena SER, i això donava, a més, una projecció extraordinària, perquè de cop i volta et posaves a parlar per aquest mateix micròfon i t'estaven escoltant a tot Espanya. I ara que eres col·laborador al programa El Balcó de l'Anna Puigvoltes, quan tornes a trepitjar Ràdio Barcelona, que segur que l'has anat trepitjant al llarg de tots aquests anys d'una o altra manera, però què és el canvi que més et sorprèn, potser d'aquell 1981 a 2024? Bueno, hi ha un canvi que és molt obvi, que és la tecnologia. Fixa't on som, no? Aquest plató televisiu a la ràdio. Que això ja vol dir alguna cosa, no? Ara, de cop i volta, la ràdio es veu. Jo no sóc gaire partidari que la ràdio es vegi. Jo crec que la ràdio s'ha d'escoltar. Doncs vas contracorrent, perquè ara actualment, no? O sigui, és entrar a un estudi de ràdio i té tot menys gairebé pràcticament estudi de ràdio, no? Que t'estan gravant per emetre-ho en streaming, després pel Twitter, pels clips... Sí, però jo crec que això és un error. Jo crec que això és decodificar la ràdio com no s'ha de decodificar. La ràdio és per ser escoltada, no per ser vista, perquè vista és molt avorrida, són unes persones que parlen. Bueno, és molt avorrida. Pot ser més alegre si els que parlen, o més divertida si els que parlen diuen coses divertides, però si no, ja m'explicaràs. Vull veure allà uns senyors amb papers que fan senyals en el tècnic de so, no? I ara més aviat et diuen, ojo, vigila les cares que fas, que clar, com que ho estem retransmetent, ara ja no pots fer allò de estàs entrevistant algú que potser és avorrit i fer, buf, mare meva, que avorrit que és, no? Ara no ho pots fer. I coses pitjors que s'han fet a la ràdio. O com, per exemple, perquè, clar, hi havia tota una gesticulació, no sé si encara ara, però per demanar-li al tècnic que posi publicitat es feia així. Clar, nosaltres ara no fem això, o sigui, és veritat, es feia així. No, el públic riu, però és així. És així. Això podria dir publicitat. Jo aquí encara no ho veig, però sí, és així. Però, per exemple, fem el tall, no?, que a vegades fas el tall així, acaba. Saps? Exacte. Acaba. O quan li dius, quan li estàs dient en una entrevista en directe per la ràdio, li estàs dient al tècnic que ja acabaràs, li dius aquesta,
Clar, i això queda fatal. Clar, això t'ho ensenyen a X o a Instagram i queda molt malament. Però no, o sigui, tu em preguntaves les diferències. Les tecnològiques són molt òbvies i, en canvi, hi ha algunes similituds, que és la passió per comunicar, la passió per la ràdio i la quantitat d'informació i d'emoció que transmet la veu. No sé si tu ho veus de la mateixa manera. Comparteixo amb això. De fet, ara tu ja has anomenat fa un moment les riuades del Vallès, no? Però malauradament aquest any hem tingut la Dana de València, que jo crec que també ha aconseguit copsar l'emoció i el drama que s'estava vivint i demostrar que la ràdio continua tenint aquest pes, no? Perquè és veritat que moltes vegades pensem que la imatge, que les xarxes socials, que tot això ho trenquen, però crec que la força, aquí tenim un eslògan, la força de la veu, doncs que realment aquesta força és així. Ningú com la ràdio transmet el patiment o el que li està passant a les persones. Perquè la veu, el so, transmet molt més del que la gent es podria imaginar, perquè la televisió ha tingut tendència a menjar-s'ho tot. La vista és com un sentit preponderant, no? Però fixa't el que estem reflexionant ara, no? Com ens han arribat les informacions i les emocions associades a la Dana de València a través de la ràdio, que en principi no veiem el que estava passant, només ho sentíem, no? I en canvi la ràdio es posa sempre a primera fila, és com la primera trinxera que et trobes entre els fets i la recepció dels fets per part de l'audiència. A més, això jo ho vaig veure molt en els meus inicis, perquè quan jo arribo aquí comença, per una simple qüestió de cronologia tecnològica, una simplificació de la ràdio. O sigui, la ràdio es fa... Apareixen els micròfons inalàmbrics, ja no s'ha d'anar connectat amb 100 metres de cable per fer entrevistes en un camp de futbol. Les unitats mòbils poden emetre pràcticament des de tot arreu. Per tant... Clar, això és un avantatge molt... No hi ha telèfons mòbils encara, però les unitats mòbils sí. Esclar, això ens dona una capacitat de moure'ns amb molta més agilitat que la televisió, que encara va amb aquells camions pesats, amb aquelles unitats mòbils. Ara això ja tampoc no és així, també la televisió s'ha simplificat. Però en aquella època la ràdio tenia aquest avantatge. I a més a més, els primers espais de llibertat política, de la democràcia, de la transició, es van començar a guanyar a la ràdio. Per tant, normalment, una visió més real, més autèntica de les coses, de les notícies, tu la tenies a la ràdio que no pas a la televisió, que era una cosa una miqueta més oficial i on havies d'anar en compte amb el que deies. No és que a la ràdio poguessis dir qualsevol cosa, però la gent s'hi atrevia més. I si s'havia de criticar el governador civil, doncs es criticava. O la gent del carrer deia, una mica raja micròfon, el que li semblava. I amb la Dana de València jo crec que ha passat alguna cosa semblant. Perquè la Dana de València són dos fenòmens devastadors. El fenomen meteorològic i el fenomen polític. En l'abans i en el després, és a dir, en la nul·la preparació, la nul·la gestió del que estava a punt de venir, que jo crec que entra directament dintre del Codi Penal o de la responsabilitat civil i per la que espero que els responsables paguin algun dia, i la gestió posterior, que encara segurament té més delicte, i mai millor dit, perquè a més després se suposa que has de reaccionar més hàbilment. I la ràdio sempre ha estat aquí. La ràdio sempre ha estat aquí. Jo crec que la gent espera de nosaltres, els que fem ràdio, sobretot de vosaltres, els que la feu cada dia, que estiguem al costat de la gent i del seu patiment. Entre altres coses, que els distraguem, que els fem riure, que els informem. I de vegades també té la cosa que jo a vegades comparo, la ràdio és com quan escoltes, és com llegir un llibre, no? Tu estàs escoltant un testimoni que t'està descrivint el que està veient, no? I tu t'ho estàs imaginant. I crec que aquest poder és el que no té la televisió. Sí que després veuràs la imatge espectacular, no? Però tu, el teu cap genera aquella... Igual que quan llegeixes un llibre i després veus la pel·lícula, no? Que no té res a veure. Sí, la televisió, jo m'estimo molt la televisió, he fet moltes hores de televisió, però la televisió és una mica pesadeta, pobreta, perquè tot el dia t'està dient, mira, que no em mires, saps com les criatures en el parc, quan es tiren pel tobogan o agafen el gronxador, mira, mama, mira, papa, no? I tu doncs ho has de deixar tot per mirar, perquè si no mires s'enfada, la tele s'enfada si no la mires. La ràdio no, la ràdio t'ho deixa fer tot,
La ràdio et fa companyia en totes circumstàncies i tu pots estar fent pràcticament qualsevol cosa de la vida, potser llevat que estiguis molt concentrat en alguna cosa, però des de fregar els plats, a passejar el gos, a fer qualsevol cosa, ja no et dic el cotxe, el binomi ràdio-cotxe, que és imbatible. Esclar, això ens dona una posició en la vida de cada dia de la gent molt pròxima a aquell parent o aquell amic que tu deixes entrar a casa sempre. I això encara... El que pots obrir la porta i anar en pijama i dir-li té ves seient, que jo vaig fent, no? Quan tu no deixaries entrar a casa ningú perquè vas en pijama o t'has de pentinar o el que sigui, ja deixes entrar a la ràdio. Jo crec que amb això està tot dit. Parlem dels referents. Tu quins referents tenies quan vas començar? Molts dels locutors que feien transmissions de partits de futbol, a Ràdio Nacional d'Espanya, que estava aquí al costat, a Passeig de Gràcia número 1, Miguel Ángel Valdivieso, José Félix Pons, sobretot. Recordo programes que feien a Ràdio Reloj, a la Rambla, Contraste de Pareceres, que era un programa de polèmica esportiva, i la ràdio dels matins, clar, jo anava a l'escola, però la meva mare escoltava Luis del Olmo. Ah, mira, a casa meva també. Era canònic. Al migdia, allò que arribava a casa a l'hora de dinar, i la meva mare a taula, a vegades, sovint, pronunciava una frase una mica com aquell, gairebé com aquell que beneeix la taula, deia: avui a la ràdio han dit, i a continuació ens explicava què és el que havia sentit. No? I el que això volia dir, avui el Luis del Olmo ha dit o ha entrevistat, no? I aquella sintonia de protagonistes. Després, una mica més gran, vaig començar a escoltar Ràdio Fórmula, la música per la freqüència modulada, diguéssim, no? Que era el hit del moment, a més amb so estereofònic, RJ2, i llavors hi ha el Josep Maria Bax, el Josep Maria Pallardó, el Clan de la Una, el Mil por Mil, el Sacapuntes, tot això. Aquests van ser bastant els meus referents d'adolescent. Doncs mira, veus, coincidim amb alguns, perquè jo, per exemple, també protagonistes, era que el meu pare, Luis del Olmo, o sigui, s'escoltava sempre. Llavors sí que recordo, quan preparàvem aquesta conversa, no, deia, ostres, és que la meva àvia cap al migdia, no sé què escoltava, però sonava allò del Si jo tuviera una escoba dels Cirex, i he estat intentant buscar i no... Potser només ho vaig sentir un parell de dies, però amb el meu imaginari se'm va quedar aquella cançó gravada de la meva àvia cuinant i la sintonia d'aquella secció era el Si jo tuviera una escoba. Després també la Ràdio Fórmula, que de fet jo fins i tot vaig arribar a enviar un currículum aquí, als 40, perquè volia ser digit als 40. O sigui, jo vaig veure el Toni Aguilar en un saló de la infància, que ja l'escoltava i ell va anar a punxar, no sé si clar, punxar hauria d'anar, i va ser, és que jo vull ser DJ, i vaig enviar aquí, no em van fer cas, però bé, és igual. Hem acabat aquí amb la part informativa. Clar, tu comences a la ràdio esportiva, però després, i després com a referent, òbviament, vull dir, clar, jo t'escoltava tu a tu mateix no et podies escoltar, vull dir, tu, Josep Cuní, eren els grans referents. Dic, clar, tu comences amb la ràdio esportiva i després fas el canvi a la ràdio informativa. Aquest canvi, com el vius? I si creus que a l'inrevés podia haver estat? Perquè coneixem altres exemples, no? Basté també venia de la informació, de la ràdio esportiva i després passa a la informació. Representa que comunicar és una activitat, diguéssim, que si en saps en un sentit potser en sabràs en un altre. Però la ràdio esportiva té un avantatge, que és que et prepara per tota mena de contingències. Perquè la ràdio esportiva és improvisació. Quan tu vas a transmetre un partit de futbol te l'has de preparar qui juga, quins jugadors, quins lesionats hi ha, com estan a la classificació, o sigui, has de saber una sèrie de coses. Però després, al moment que l'àrbitre xiula, comença una història que ningú no sap com acabarà i per tant has d'improvisar i sobre la marxa has de tenir en compte l'estat d'ànim del teu oient majoritari, que si és d'un determinat equip estarà content o estarà enfadat, has d'explicar... És a dir, has d'improvisar. I això en comunicació és molt. Pensa que jo a la ràdio esportiva, hi vaig estar 14 anys amb les transmissions amb en Puyal, jo feia les entrevistes a la llotja, a peu de camp, les rodes de premsa dels entrenadors, la qual cosa vol dir que vaig haver de preparar mentalment milers de preguntes. I vaig haver de preparar-me mentalment per milers de resultats, el resultat dels quals, òbviament, no tenia abans de començar. Què vol dir això? Que el dia que em vaig asseure en un estudi a entrevistar Jordi Pujol, doncs a mi el cap m'anava ràpid. Jo també em preparava l'entrevista, però també era capaç d'improvisar en funció de les seves respostes. Per això s'acostuma a dir que la ràdio esportiva és una gran escola i per això de la ràdio esportiva n'ha sortit l'actual líder d'audiència a la ràdio al matí a Catalunya, que és el Jordi Basté. I és gairebé normal que sigui així. En general, en comunicació,
l'experiència, tota experiència et prepara per la següent, i estic segur que tu també et deu haver passat. Sí, el que passa que és veritat que jo, per exemple, no he fet mai esports. De fet, recordo que quan vaig aconseguir la beca, no? Quan estudiava a la universitat, va ser a BTV i et van dir, què t'agradaria fer? Dic, mira, el que no m'agradaria fer és fer esports. I mala sort, em va tocar fer esports i em vaig haver d'empapar de partits de waterpolo que encara en tenia menys idea. Però clar, sempre penso, dic, potser sí que de la part esportiva pots passar a la informativa, però jo, que per exemple sempre he fet informatius o magazine, no em veuria fent una retransmissió esportiva aquí al Moguts o... Tot és provar-ho, Sí? Tot és provar-ho. Saps allò que et donen una empenta i has de sortir a l'escenari? Doncs tot és provar-ho. Però sí, esclar, evidentment, has de voler-hi anar amb una certa vocació. Penso una cosa, jo vaig sentir hores i hores i hores de transmissions de partit de futbol per la ràdio quan era petit. O sigui que gairebé amb mi era un automatisme. Quan em preguntaven, tu nen, què vols ser quan siguis gran? Abans de dir periodista, que potser era un concepte abstracte que no era capaç d'entendre, el que deia era, jo vull transmetre partits de futbol per la ràdio. O sigui que, esclar, en certa forma, una cosa venia donada ja. Una cosa venia donada per l'altra. Has dit també que escoltava Ràdio Fórmula. De fet, aquí al balcó podríem dir que fas una mica de Ràdio Fórmula, o la Àngela Puigvolta sempre fa la broma del DJ Bassas. Del DJ Bassas. És que la música, no cal dir-ho, ens porta sentiments, ens porta molts records, i m'agrada compilar i m'agrada jugar amb els efectes que fa la música. La música ens diu moltes coses del pas del temps, sobretot, de les modes, ens permet recordar grans veus, moments de la història del país. Una de les coses que em passa sovint quan miro enrere i haig de preparar algun informatiu sobre, no sé, aquest 2025 que començarà, farà 50 anys de la mort del Franco. Estic segur que en algun moment aniré a mirar qui eren els números 1 a la música i en el cinema l'any 1975, el novembre del 75, perquè això t'explica quina mena de societat ets. I et situa molt. Molt. Perquè la música, és veritat que no, la música es queda gravada en el record, no? I et trasllada allà on estaves. Sobretot la que vas escoltar de jove. Jo crec que hi ha un fenomen que és una mica enyoradís, no sé si malaltís, que és que tots tenim a considerar que la música que tocaven quan érem joves, aquella sí que era la bona. No això d'ara, que no hi ha qui ho escolti, que és veritat, perquè allò d'ara no hi ha qui ho escolti. Hauríem de preguntar als més joves, que segurament... Però tu has vist, no sé... El reggaeton. Sí, el reggaeton i aquestes coses, aquests tios que sembla que s'hagin llevat a les 4 de la tarda amb aquella veu... O sigui, no ho sé, en fi... Però són fenòmens, a mi no m'agrada. Però igual és la música, no?, que els joves d'ara posaran als seus fills, que... Espero que no. Esperes que no, que posin la música dels avis. Que pel bé dels fills no els hi posin. Parlem de ràdio, però també m'agradaria comentar amb tu, perquè preparant aquesta conversa, no, em llegia el teu llibre de Bon dia són les 8, i parlaves un moment de... Va haver-hi una explosió de gas en un edifici, i aleshores parlaves que un dels testimonis que vau tenir era una persona que ho havia perdut pràcticament tot, i amb qui va voler parlar va ser amb tu, no? Llavors, aquesta relació amb l'oient, clar, quan et passa això, tu com la vius? Per un cantó amb molta tristesa. Pensa que aquella persona m'estava dient ho he perdut tot, li va explotar la casa, va ser una explosió de gas a Cornellà, ho he perdut tot. I llavors diu, i com que he perdut també la ràdio, avui no t'he pogut escoltar. I per això t'ho vull explicar, què és el que ha passat. Llavors això ho vaig viure amb una enorme solidaritat humana, haig d'admetre també que amb una gran alegria professional, de pensar que aquella persona no volia trencar el vincle que tenia amb mi cada dia, encara que aquell dia el vincle no era d'oient passiva, sinó de protagonista activa de l'actualitat, no? I et fa pensar en la importància de la ràdio, en la importància de la comunicació, del valor i de la força que tenen les coses que diem i deixem de dir. Jo amb el temps, a vegades que et demanen que facis una conferència o vagis a fer una classe un dia en una facultat, no? Jo sempre dic que tot acte comunicatiu té conseqüències, tot acte comunicatiu. Si l'acte comunicatiu és diari de moltes hores, com el que fa un magazín matinal, imagina la quantitat de conseqüències que pots arribar a provocar. I encara m'hi trobo ara. Jo em trobo amb gent pel carrer que encara ara, ja fa bastants anys que vaig plegar de fer el matí de Catalunya Ràdio, em recorda allò que vaig dir o allò que va passar. O recordo, gent que em parava pel carrer i em deia miri,
que contenta que estic de saludar-lo perquè l'altre dia es va morir la meva mare i vostè era la seva companyia diària. I quan jo l'anava a veure al migdia em deia avui el Bassas ha dit a la ràdio, etcètera, etcètera, no? Per tant, no sé si et passa a tu, potser també és que a mesura que et vas fent més gran adquireixes una certa un sentit diferent o més acusat de la responsabilitat, però amb la ràdio i amb la comunicació en general es pot fer molt de bé i molt de mal. Jo et deia això perquè just aquest capítol o aquest moment em va fer pensar en el dia que vaig ser conscient de quina responsabilitat, no només la ràdio, no? Sinó la feina del periodista, la feina o tot el que hi ha darrere, el que representa el micròfon que portes al moment en què el portis amb les sigles o l'emissora o la televisió que hi hagi i la responsabilitat que tens tu. I això em va fer pensar, no era en ràdio, era en televisió, però sí que jo era la meva segona connexió en directe als matins de TV3 i havia d'anar a fer un reportatge de peixos que et mengen la pell als peus, no? I de camí hi havia un incendi en un edifici. Tu ets el que estàs més a prop, et toquen allà. I quan arribes en aquell edifici resulta que han mort 2 persones que estaven en aquell incendi. Clar, al començament, l'adrenalina, ostres, que em toca fer això, que és gros, que jo anava per una cosa lúdica i ara em trobo enmig d'això, i apareix una persona i em diu, què ha passat, què ha passat? I jo li dic, han mort 2 persones del segon tercera. I aquella dona em diu, són els meus veïns. Uau! O sigui, se'm va enfonsar el món a terra i clar, o sigui, la vaig consolar, en el fons em sentia malament per la falta d'empatia, perquè no havia estat capaç de calibrar que aquella persona podia estar relacionada amb aquell edifici, i en aquell moment vaig dir, uau, és que el que representa aquesta feina, o sigui, ja saps que parles de persones i no de notícies, però va ser com la constatació de, és que són persones, o sigui, tu estic explicant cada dia històries d'algú, però és una persona amb un nom i un cognom i ha vingut a preguntar-te perquè t'ha vist que anaves amb un micròfon, que potser estarà assabentada. Uau, és que hem de ser molt conscients, no? I aquell moment vaig tenir la sensació de, és que és una responsabilitat. Molt gran. Jo a vegades, Gisela, de debò que sento alguns col·legues com despatxen algunes notícies i em dic a mi mateix, aquesta persona no és conscient de com ha modificat l'estat d'ànim de l'oient que l'estava sentint amb la notícia que acaba de donar. Quan acabes de parlar de centenars de morts, és igual amb un accident d'avió o amb un atac a la guerra, no pots anar alegrement a l'altra notícia, perquè el que t'està escoltant està païnt allò, no? I està establint una relació entre la notícia i ella, no? Això jo ho vaig viure molt de prop. Jo vaig agafar una època de la vida d'aquest país, quan feia el matí de Catalunya Ràdio, que tenia un aspecte molt dur, que era el terrorisme d'ETA. ETA matava, amb una certa freqüència. I tu no saps el que és... Bueno, o potser sí, perdona, és una manera de parlar. Sí. Està fent el programa normalment, despatxant amb un col·laborador, que allò, que s'hi tomba, que s'hi gira, no sé què, i llavors, sobretot en aquella època que no hi havia xarxes socials i que la ràdio normalment era la primera que donava la notícia, que baixés el subdirector del teu programa, o la persona de més confiança teva, i et digués pels auriculars, hi ha hagut un atemptat d'ETA, han matat 3 persones, espera't un moment, que ara et baixem totes les dades, però està confirmat i no sé què, i llavors et baixaven les dades, i llavors tu deies, ara amargaré la vida a tothom que m'està escoltant. Com t'has de posar davant d'això? Has de pensar en tu mateix, és a dir, en quina posició tindràs, has de pensar en la gent, has de pensar com en sortiràs d'allò, perquè tampoc no pots estar permanentment en el clot de la depressió moral que significa parlar d'uns terroristes que han matat i que la vida continua, la vida sempre continua, afortunadament, però has de donar aquesta notícia, no? I això em va fer més conscient que mai de la necessitat d'entendre que havíem de... O sigui, que els mitjans, quan parlen, són alguna cosa més que uns periodistes o que unes empreses amb un nom i unes persones que posen una determinada sintonia, que s'estableix un vincle que fa realitat allò, aquella frase que deia, que li atribueixen a Arthur Miller, que un diari és una nació parlant-se a ella mateixa.
una ràdio, un mitjà de comunicació, un periodista, dona el to del país. No l'únic, afortunadament, n'hi ha més. La ràdio és diversa, com la democràcia ho és. Hi ha emissores, però cada periodista dona una mica el to del país, el to de la conversa nacional, no? I aquest to ha de tenir sempre un punt de respecte per la gent. Si no, no estem entenent la nostra feina, no sé, i crec que malbaratem la sort que significa poder tenir un micròfon a la nostra disposició. Mira, nosaltres ara que parles d'això del to i de com tractem a l'oient, jo ara, per exemple, estic al programa aquí a Catalunya, no? amb el Pablo Tallón, i és veritat que la moda actual dels programes, no? és anar molt ràpid, no? Tots els continguts, pim-pam, pim-pam, pim-pam. Picadet, tot ràpid. Però és veritat que hem arribat a convenir que hi ha determinats testimonis que a determinada hora no els fem pel fet que requereixen temps, o sigui, de dir, no, el fem una mica més tard, que li podrem donar temps, perquè un testimoni, una persona que et ve explicar la seva vida, que confia en tu, no li pots dir, val, molt bé, 5 minutets, apa, adéu-siau, sinó que necessita el seu temps i necessites crear la confiança, perquè és veritat que hi ha una preproducció, no? Però el que t'acaba a vegades explicant per telèfon després no es tradueix igual si no té el mateix clima, no? I llavors és veritat que hi ha un contingut que dius, no, el fem quan deixa de ser la cosa més tan picada, per poder-nos explaiar, perquè la persona pugui, perquè si no és veritat que com a oient a casa, no? Si algú veus que està explicant, s'està obrint i li dius, apa, molt bé, gràcies, que anem a la publicitat, ostres, jo crec que com a oient, quan ho has sentit alguna vegada, et quedes com, uau, si feu això, jo crec que sabeu exactament el que us feu, el que porteu entre mans, sí. Clar. Bueno, i ens queda poca estoneta per aquesta conversa de ràdio. Les xarxes, com ho vius tu? Perquè tu ets actiu al Twitter, a X, que ja me li has dit X, ja he sentit que ets el que has interioritzat el canvi de nom, però clar, les xarxes no són periodistes, perquè les xarxes sembla que tothom pugui ser periodista, tothom pugui informar. No sé la teva relació aquí en aquest sentit. No, aviam, les xarxes em permeten vehicular més missatges, més continguts, normalment els mateixos missatges que faig professionalment. Jo crec que hem de distingir, és a dir, avui dia és així i segurament és una sort que sigui així, ara tots tenim un altaveu, que és una xarxa, ara tots podem enviar un missatge i fer-lo arribar molt lluny a molta gent. Bueno, excel·lent, ja està. Ara, això no és periodisme, això és comunicació, això és que podem enviar un missatge. Què és periodisme? El que fan els periodistes. Per desgràcia, alguns dels nostres col·legues no fan un bon ús del carnet professional que tenen, no? De l'ofici de periodista, i a vegades sembla que ignorin que hi ha una cosa que es diu deontologia professional. Però la meva aspiració seria que un missatge tu el veiessis a les xarxes i diguessis l'ha fet un periodista, perquè està ben estructurat, perquè s'entén, perquè està equilibrat, perquè hi ha un ordre lògic i clar, i no és hi ha gent que es desfoga enviant la primera cosa que troba a les xarxes, no? Llavors jo distingeixo molt entre la gent que va allà aviam qui la diu més grossa i el que va a informar, i normalment això ho aconsegueixen els periodistes. És a dir, jo soc bastant crític amb aquesta idea del periodisme ciutadà. Els ciutadans poden informar, els ciutadans ens poden donar moltes notícies, però finalment aquesta elaboració té unes normes professionals. I són les normes que ens han ensenyat a la facultat, que hem hagut de treure un títol universitari per poder dir que som periodistes, i hi ha unes empreses que han de fer una sèrie d'inversions econòmiques molt grans que va molt més enllà de la possibilitat d'enviar una pigolada, no? No tinc mala relació amb les xarxes, el que sí que és veritat que xuclen molt. És a dir, tu et poses a veure X, sobretot en el nostre cas, que a tots ens interessa, i al cap de 5 minuts diu, però un moment, jo per què havia entrat? I ja fa 5 minuts que estic enganxat aquí. I això a vegades... En el millor dels casos, 5 minuts. Bueno, sí, i això em fa molt de respecte. I a vegades em sap greu, perquè penso, no vull dedicar tanta estona a això, no? No sé si et passa. Sí, no, a mi passa igual, vull dir que una cosa et porta a l'altra i exacte, ja oblides ostres, si jo havia entrat aquí perquè volia mirar una altra història i estic mirant el que he trobat o el que m'han induït a anar-hi. Has anomenat les facultats de periodisme, els periodistes que comencen, volen fer ràdio? Tu què creus? Volen fer periodisme? Que seria potser la primera, no? És a dir, jo crec que sí que hi ha molta gent que vol fer de periodista, però que troba que les condicions econòmiques són molt precàries i que aquesta cosa que ha de ser un home orquestra doncs no se li posa molt bé. Però sí, és clar que hi ha vocacions periodístiques. Jo crec que hi ha
Jo em trobo gent que em diu jo em vaig ser periodista perquè t'escoltava i estic segur que això deu passar ara amb els que feu ràdio cada dia. Sí, vull dir que el mitjà està clar que no morirà mai ni molt menys. Mira, l'havia de matar la televisió, les xarxes socials, el vídeo, te'n recordes, no? Aquella cançó del... Bueno, doncs no, aquí està, 100 anys després, aquí està la ràdio, no? Antoni Bassas, moltíssimes gràcies per participar en aquesta conversa de ràdio. A tu, Gisela, moltíssimes gràcies. I també al públic que ha vingut a veure aquesta conversa. Gràcies.